Aquesta tarda, familiars i amics de Núria Portolàs han tornat a protestar per la detenció de la jove aquesta matinada a Sarrià de Ter. Portolàs, de 26 anys, està acusada de pertinença a banda armada i tinença d'explosius i està incomunicada en aplicació de la llei antiterrorista mentre espera declarar davant el jutge demà al matí. Prop de 200 persones s'han manifestat a Girona davant la seu d'Iniciativa Verds i la subdelegació del govern per exigir l'alliberament de Núria Portolàs. La jove, veïna de Sarrià de Ter, està detinguda per presumpta pertinença a banda armada i per possessió d'explosius. La noia, que és activista anarquista i viu en una casa ocupada, no havia estat mai detinguda ni havia tingut cap denúncia. La Núria és una persona compromesa, és una persona amb una ideologia clara i contundent, però d'això a relacionar amb terrorisme, doncs, bueno, hi ha un salt molt qualitatiu que els Mossos d'Esquadra ens hauran d'explicar, perquè doncs, de la gent que la coneixem i del seu propi entorn, de les coses que es van endur de la casa, de les seves activitats aquestes últimes setmanes, doncs, no arribem a entendre què pot tenir de terrorisme les activitats diàries de la Núria. La noia declararà demà al matí davant el jutge a l'Audiència Nacional. L'han traslladat cap a Madrid aquesta tarda des de la comissaria de Barcelona, on estava detinguda. Ningú, ni tan sols la seva família o el seu advocat, hi ha pogut parlar encara, perquè se l'ha aplicat la llei antiterrorista i pot estar incomunicada un màxim de 5 dies. La matinada passada, els Mossos d'Esquadra van escorcollar, a petició de l'audiència, la casa ocupada on viu la Núria i el domicili dels seus pares. Se'n van endur papers, material de propaganda i ordinadors. Anteriorment, la policia ja li havia requisat l'agenda en un control després que assistís a una manifestació a Olot. La noia va liderar la campanya de suport a Joan Antoni Sorroche, pres acusat de participar en uns atemptats a Itàlia. Noemí Guillem, TV3, Girona.